Aquestes que veus són imatges d'avui de matí mirant cap a l'aeroport de Sant Bonet, en aquest cas imatges cedides per Carlos Clavijo, com veus avui amb precipitacions que han caigut de bona manera, de fet han arribat a ser puntualment moderades, principalment cap al ponent de Mallorca, i han acumulat entre 5 i 20 litres per metre quadrat, principalment en aquesta illa. I la precipitació també ha arribat a Menorca, però ho ha fet d'una manera una miqueta més feble. De fet, només hem acumulat de l'ordre de 2 a 3 litres per metre quadrat, 4 cap al sector de Ciutadella, però en general amb un dematí de cel tapat, temperatures frenades, entorn als 14 a 15 graus, i en cop de vent fins i tot moderats, que han arribat a superar els 50-60 km/h cap a Ciutadella. Per avui era baixa, pensant que la situació serà ben diferent. Pujaran una miqueta les temperatures i en general pensant que lluirà el sol. I finalment acabam amb aquestes imatges a Eivissa, com veus, amb una situació marítima una miqueta alterada, amb aquest cos de vent que comentàvem, moderats, redols de maró, i aquí amb bastantes més clarianes. Tot així, a nit passada ha plogut, també ho ha fet a primera hora del matí, però a mesura que anava avançant la jornada, els núvols anaven deixant moltes més clarianes, i a tot això les temperatures han estat on han pujat més. Ara mateix les màximes queden al voltant dels 21 a 22 graus. Bon dia, avui encetam el mes de maig amb un dissabte de cel tapat, de precipitacions generalitzades i d'anar fent a molt de punts de les illes, que venen després d'un mes d'abril amb cel tapat, grisenc, però amb precipitació poqueta. Si veus, aquestes pluges que ja plovien a nit passada anaven avançant, en aquest cas des de les Pitiüses cap al sector de Menorca, i en general ho fenomen de forma feble, però sí que anaven deixant algunes precipitacions moderades, principalment al ponent de Mallorca. Avui migdia també teníem aquest núvol de desenvolupament, aquestes precipitacions entre el canal de les Pitiüses i Mallorca, però finalment no han arribat a tocar terra, només cap al sector de Cabrera. Avui era baixa, pensam que en general, doncs bé, tindrem moltes més estones de sol. Però com dèiem, han estat unes pluges molt ben arribades i en general generalitzades. De fet, com veiem, ha plogut a tot arreu, però principalment ho ha fet deixant més litres cap al sector del ponent de Mallorca, la Serra Tramuntana, 24 cap a Deià, també cap al sector de Sant Mací, 14 a Andratx, també aquests 14 litres per metre quadrat al secà de la Real, i una miqueta més febles cap al sector del Llevant de Mallorca, 8 litres a Manacor, 7 a Artà, amb les estacions d'Emet i de Balears, Meteo, i també, com veus, a Menorca han deixat en torn a 3-4 litres per metre quadrat cap a Ciutadella, també cap al sector de Sant Lluís, i a les Pitiüses, doncs bé, com dèiem, al llarg del dematí han començat a sortir clarianes, però sí que a nit passada s'han produït algunes precipitacions, i també a primera hora, a Cala de Bou, 5 litres, o aquests 5 litres també de Sant Francesc. Com dèiem, avui era baixa, pensant que ja veurem moltes més estones de sol, però atenció, perquè demà encara es podrien produir alguns ruixats. Ara bé, a banda de desenvolupar tota aquesta previsió, anem a fer una repassada a les imatges que ens heu enviat al llarg del dia d'avui. Com dèiem, començàvem amb aquest cel tapat, amenaçador, des de Serrap, amb unes temperatures mínimes avui que han quedat entorn als 14-15 litres, 14-15 graus, i com veus, aquestes precipitacions que venen des de Puigponent, també aquesta cortina des de Cas Capità, mirant cap a Palma, també, en aquest cas en el canal de Menorca, aquestes precipitacions que anaven arribant primerament a la resta de les illes i finalment en aquest sector, però ha estat a la banda on han tingut un cel més tapat durant bona part del dematí. Al llarg d'aquest dia anaven sortint aquestes clarianes, primerament cap al sector de les Pitiüses i posteriorment cap a la resta de les illes. Aquesta massa de núvols avançava, en aquest cas, cap al nord-est de l'arxipèlag. En aquest cas, aquests núvols corresponen a aquestes precipitacions, a aquests núvols que teníem entre el canal d'Eivissa i Mallorca. I anem a veure ara, a través de les imatges del canal Meteosat, com comentàvem, aquests núvols que han estat els responsables de deixar-nos aquest ambient tapat, grisant, com veus, a tota la Mediterrània occidental, però anaven avançant, en aquest cas, cap al nord d'Europa i començaven a deixar clarianes principalment cap al sector de les Pitiüses, més tard a punts del migjorn de Mallorca, i finalment acabaran per desplaçar-se i tindran moltes més estones de sol. Això sí, podrien arribar alguns núvols procedents d'aquestes núvols de desenvolupament que tenim cap a la península, que avui cap vespre podrien arribar a l'entorn de l'arxipèlag, però pensant que ja no vendran acompanyat de precipitació. Doncs bé, per demà, si veus el mapa isobàric, pensant que tindrem un ambient més estable, no pensant tenir un ambient tan tapat com avui, però encara amb una miqueta d'inestabilitat. No es veu en aquest mapa en superfície, però sí que les capes altes de l'atmosfera encara tindríem una miqueta d'aire fred, el que faria deixar-nos un temps una miqueta insegur. Ara bé, a partir de dilluns, l'anticicló sembla que es vol imposar i tindrem en general una setmana, pareix que bastant tranquil·la, moltes estones de sol, algunes pinzellades
de núvols alts, però a curt termini, a partir de demà, ja no esperam precipitacions. Novament, i per avui era baixa, doncs bé, com dèiem, deixarem enrere aquests núvols, aquestes precipitacions, i en general un ambient bastant destapat. Podrien quedar alguns núvols cap al nord de l'arxipèlag, cap al nord de Mallorca i a Menorca, però en general, com dèiem, dominarà el sol. També amb una situació marítima marcada per aquests redols de maró, amb el vent una miqueta més de llevant, sobretot cap al sud de l'arxipèlag, també, com dèiem, cap a Menorca, i en general dominarà també el sol al sector de les Pitiüses. Per demà, com dèiem, doncs bé, encara un ambient una miqueta insegur, no tant cap al sector de les Pitiüses, on pensant que en general tindrem bastantes estones de sol, sobretot al capvespre, però amb alguns intervals de núvols, no esperant precipitacions. Les màximes podrien pujar una miqueta en aquests 21-22 graus, no faran tant en aquest indret, perquè ja avui hem vist el sol amb vent en conjunt de fluix. A Mallorca, doncs bé, com dèiem, intervals de núvols, sobretot durant la primera meitat del dia, i amb possibilitat d'algunes precipitacions, preferentment cap al nord de l'illa. De fet, no descartant que qualque tempesta marítima pugui arribar a tocar terra a partir de migdia de capvespre, un ambient ja molt més destapat. Temperatures màximes, com veus, en torn als 21-22 puntualment, 23 graus, les mínimes davallarien una miqueta, i també a Menorca, a primera hora del dia, no descartant qualque ruixat puntual, després amb alguns intervals de núvols, però amb més clarianes a partir del capvespre. I a partir de dilluns, doncs bé, un ambient més estable, sembla que amb algunes pinzellades de núvols alts, sobretot a partir del capvespre, el dematí moltes estones de sol, qualque boira a primera hora del matí, i per dimarts i dimecres, en general, un ambient bastant assolellat, amb temperatures que començaran a enfilar-se. Podrien arribar a tocar els 25-26 graus a partir de dimecres, i és que sembla que serà una setmana en general tranquil·la, però encara amb aquest episodi tens una mica d'insegur per demà. Nosaltres aquí deixem, que acabo de passar un molt bon capvespre.